I la importància del primer panel era per dir-vos que internet neix lliure per, mitjançant el treball col·laboratiu d'uns friquis i friquis i que és una eina creada amb la idea de col·laboració, amb la idea de xarxa, etc. I que l'internet que coneixem ara és com, és com quan l'espai públic està ocupat per... com si tot l'espai públic fos d'una gran multinacional, cosa que no és cap bogeria, no? Coneixem Madrid Sol Vodafone, me parece que es deia, no? La parada de metro Sol durant una època. O sigui, però la idea és una mica pensar aquest marc, que és un marc possible en què els drets hi són per disseny, des d'un convenciment estructuralment, per la qual cosa el que estem demanant no és una utopia, sinó simplement un marc de garanties democràtiques, concretament a l'educació i en general en les nostres societats. Doncs aquest panel en què participarem jo i Roberto Cuillo, el títol és Proposta per una digitalització sobirana i democràtica. I us presento, jo mateixa em presentaré, però us presento Roberto Cuillo. Roberto Cuillo és cap de comunicació i va ser cap de comunicació i estret col·laborador del prematurament desaparegut president del Parlament Europeu, David Sassoli, i és actualment staff de la vicepresidència del Parlament Europeu. I doncs conjuntament, ara entendreu per què farem aquesta presentació, que també és una mica el marc i també per entendre com hem arribat aquí, com hem arribat aquí a Barcelona i com hem arribat aquí a Catalunya. Jo mateixa sóc la Simona Levi, sóc coordinadora d'Xnet, som una organització que des del 2008 treballem la defensa dels drets digitals i la renovació democràtica a l'era digital. Doncs la transformació digital és actualment el centre de l'agenda europea, no? Sabeu que ara s'està dient els dos pilars són medi ambient i digital, no? Ho sabem per als fons europeus, ho sabem per als discursos. De cop i volta, amb el Covid s'ha despertat aquest tema i són centrals en les agendes polítiques. Doncs partint de l'estudi de cas del pilot del nostre pla de digitalització democràtica, hem pogut comprovar greus llacunes relacionades amb els fonaments sobre els quals s'estan digitalitzant les societats. Aquestes observacions les vam compartir amb el prematurament desaparegut president del Parlament Europeu, David Sassoli, que ens va encarregar un informe amb recomanacions i propostes concretes com a instrument per poder obrir vies polítiques per fomentar una digitalització més democràtica. Així va néixer aquest informe, que és el que presentem ara, i l'informe s'anomena Proposal for a Sovereign and Democratic Digitalization of Europe. Comencem per una definició. Què entenem per digitalització democràtica i sobirana? Digitalització democràtica. Ojo, una transició digital basada en els drets humans per disseny i per defecte. Per disseny i per defecte. Això és molt important. No és que li podem posar a les nostres eines o a espai virtual, no sé, ens perfila i amablement ens deixen un botó per canviar de perfil, per treure el perfilat. No, volem a l'inrevés, volem respecte dels nostres drets per disseny i per defecte. Definició de digitalització democràtica. Definició de digitalització sobirana, perquè clar, quan parlem de sobirana tots ens quadrem i parlem dels exèrcits, de les nacions, etc. Jo voldria proposar una altra definició. Digitalització sobirana, una digitalització on fins i tot l'actor més petit de l'arquitectura democràtica, és a dir, cada ciutadana o ciutadà, pot controlar de manera desintermediada l'ús i la destinació dels continguts creats i de les dades generades. Com deia, la digitalització només ara és prioritària a l'agenda política europea, però la digitalització de la societat ja fa mig segle que està en marxa.
La qüestió, òbviament, doncs, no és si la digitalització es produirà o no, sinó si serà democràtica, inclusiva i respectuosa amb els drets fonamentals i, per tant, beneficiosa per a la majoria o no. Quan les institucions parlen de digitalització, però no només les institucions, la narrativa, quan la narrativa mainstream parla de digitalització, sol referir-se a grans projectes com el 5G, l'intel·ligència artificial, els superordenadors, no? La digitalització, la participació i totes aquestes coses. Però hi ha una capa ineludible abans de tot això que fa possible la vida digital quotidiana i totes les activitats de la societat, des dels serveis essencials fins a l'ús individual. Estem parlant de l'accés a internet, de la creació de continguts, del seu emmagatzenament, de la comunicació interpersonal en línia, és a dir, del mail, del chat, etcètera, etcètera, de la navegació i tot això. Aquesta capa es dona per descomptada, quan en realitat necessita una anàlisi seriosa per garantir que el futur digital d'Europa no s'estigui construint sobre bases tòxiques per la salvaguarda dels drets humans i els anomenats valors europeus. Fins aquí me seguís. Sí? Bé. Doncs, quan la capa bàsica de la vida digital quotidiana viola sistemàticament els drets de les persones que les usen, tot el que es faci amb ell, tot el que es faci amb ella passarà en un marc sense garanties democràtiques. Operar en un núvol on es generen i emmagatzenen configuracions, dades i continguts de forma no sobirana, amb la definició de sobirania individual que he fet abans, n'és un exemple. Creiem que aquesta responsabilitat recau sobre les nostres institucions, que no han de fer deixadesa de funcions. L'èxit de la digitalització no s'ha de produir amb la destrucció de drets fonamentals com a dany col·lateral. La privadesa és el punt de partida d'un esquema que sigui garant dels drets de forma sobirana. Poder garantir el compliment dels principis democràtics és poder auditar, important, auditar les eines i infraestructures digitals per saber què executen. És a dir, és fent el codi accessible, disponible per ser auditat de forma distribuïda i desintermediada. No sé si m'enteneu, eh? Tenim un cotxe, si encara que no sabem res de mecànica, és important que podem obrir per veure el motor. Després, independentment de qui arreglarà el motor, però hem de saber els procediments informàtics al que sometem la nostra comunitat educativa o la nostra vida quotidiana, hem de poder verificar efectivament què estan fent. Des d'aquesta perspectiva, només les eines de programari lliure responen a aquest requisit. Estem defensant el programari lliure no perquè sigui programari lliure i en molts casos no està adequat a totes les necessitats, però hem de pensar que tenim una eina, com deia Floren, tenim una eina que ja és auditable, no hem d'inventar res. Tot això va néixer auditable. El fet que no sigui auditable és com l'encerclament dels terrenys comuns de l'època medieval. O sigui, teníem un espai lliure que està sent no lliure, però la seva natura és ser lliure. Ser auditable, lliure no sé, això de la llibertat ja ho veurem, però auditable és una cosa concreta, una acció concreta que hem de poder fer. El programari lliure té un altre avantatge fonamental, contribueix a impulsar l'emprenedoria sociotecnològica perquè es posa a disposició de tothom i, gestionat amb racionalitat, per fer perdurar la inversió pública, cosa que no passa amb el codi propietari. O sigui, generem un codi amb diners públics, normalment el donem a una empresa privada, ella fa un codi, ningú pot auditar, si no t'agrada, doncs, llances el diner a la basura i has de tornar a contractar. No pots millorar el codi. El fet que la capa de digitalització bàsica quotidiana sigui proporcionada més intensament per només un pocs actors de grans multinacionals digitals, Big Tech, GAFA, hem parlat d'això en les ponències anteriors, fins i tot en el context de les institucions i els serveis essencials, és una indicació que s'està enviant un senyal equivocat al mercat.
Això és una frase del meu company Sergio Salgado. Inviem no és només un problema de drets, és un problema també de mercat. Si el concepte és només de mercat, perfecte, treballem el concepte de mercat. Doncs estem enviant un senyal equivocat al mercat. Estem enviant el senyal que la digitalització pot tenir lloc sacrificant la petita i mitjana empresa, sacrificant la innovació com a capacitat humana valuosa i distribuïda i sovint sacrificant els propis drets humans. Per contra, les accions prototip pràctic que proposem en aquest informe pretén entreveure l'oportunitat de reestructurar l'economia des del punt de vista de la digitalització democràtica i sobirana, en la qual els drets humans són la matèria prima d'un disseny empresarial distribuït. Doncs a l'informe abordem tres àmbits com essencials en la digitalització quotidiana. En els tres àmbits indiquem com les institucions poden rectificar el rumbo. Són els àmbits de la nostra quotidianitat digital. El primer àmbit, el navegador. El capítol va escriure Sergio Salgado, també de Xnet. El navegador és una infraestructura essencial sense la qual ens quedaríem exclosos de l'espai digital si no tenim prou coneixements tècnics. Firefox de Mozilla és el més antic navegador centrat en els drets humans, que té com a core la preservació de la privacitat en la seva estructura. Després d'una època gloriosa, està agonitzant, sobretot a causa de pràctiques de mercat francament discutibles, sovint avalades per les institucions. A partir de la informació publicada per el propi Mozilla, recentment al voltant del 88% dels seus ingressos són generats per un acord amb Google, fet que fa que Google sigui el seu principal ingrés. Actualment Chrome, navegador de Google, acaparra el 70% del mercat. Abans de Chrome, Firefox era qui tenia el navegador més utilitzat. No és difícil veure que el fet que Firefox pertanyi de facto al seu principal competidor és un problema i les institucions podrien actuar sobre això. Volem Firefox com a una infraestructura que sigui del comú. Segon àmbit. El sistema de comunicació interpersonal, actualment anomenat e-mail, en un capítol de report realitzat en col·laboració amb Àlex Puig de Caelum Lab. Una altra infraestructura quotidiana indispensable és el correu, el correu electrònic, i tot i així és greument disfuncional, sense cap tipus de motiu perquè així ho sigui. O sigui, la seva disfuncionalitat no té motius tècnics. L'únic motiu és que les institucions hagin abdicat en la defensa del dret a la inviolabilitat de les comunicacions. És un dret conquerit a Europa a l'any 1700. Si mireu el Consell de Barcelona de 1704 en la Wikipedia, veureu que una de les coses que es van conquistar el 1704 és el dret al secret de les comunicacions. Doncs tornem aquí defensant el mateix que hem guanyat en 1704. El correu electrònic oferit gratuïtament, encara que sigui un servei car de mantenir, o sigui, s'ofereix el Gmail o altres Outlook, etc., gratuïtament, però no és gestionar un servidor de correu, no és una cosa barata, és complicat. És l'entrada de la Big Tech, com dèiem abans, l'entrada de la Big Tech a la digitalització massiva de les persones, les institucions i els serveis públics. Les institucions accepten el Gmail gratuït o l'Outlook i després adquireixen tota la suite que ve amb el Gmail. No? Igual que a Catalunya, com ens han ensenyat, 12 de les 17 regions administratives d'Espanya han signat acords similars i en la resta d'Europa també es reparteixen entre Google i Microsoft. O sigui, no és un problema només aquí, és un problema a nivell europeu. El Gmail és gratuït, impedint la competència i creant un monopoli. Efectivament, per què no? El correu hauria de poder ser un servei gratuït per a la ciutadania, però no així. Un monopoli privat de facto en una infraestructura essencial com la comunicació interpersonal. D'altra banda, aquests serveis estan actualment configurats pel seu disseny com a servei centralitzat,
cosa que planteja notoris greus problemes per al dret al secret de la correspondència i la sostenibilitat. I sobretot, és absurd. A l'era de les xarxes, que per escriure'ns hem de passar abans per un punt central, és una cosa que no té cap sentit a nivell de disseny empresarial i de res. L'únic sentit que tens són motius que no són lògics, són de dominació. Per tot això, a l'informe proposem que les institucions assumeixin el disseny d'una infraestructura descentralitzada de comunicació interpersonal sobirana que substitueixi l'actual sistema de correu electrònic. I arribo al tercer àmbit i últim. Fins aquí bé, no? Tot clar? Perfecte. Tercer àmbit. Acabo amb el tercer àmbit que en realitat ha estat el nostre punt de partida des del sector de l'educació, una infraestructura escalable integral per a la creació i l'emmagatzenament de dades i continguts, és a dir, per a l'activitat quotidiana que fem tothom a l'internet, a l'escola o fora de l'escola. Entre el 80 i el 95% de les dades i dels continguts que generem els europeus es generen i emmagatzenen en núvol de Big Tech no europees. Això afecta no només a la sobirania de les persones, sinó com a societat, també a la possibilitat d'innovar i d'investigar amb les dades. Per aquest tercer àmbit ja tenim en marxa el Pla de Digitalització Democràtica de l'Educació d'Xnet i de les famílies promotores. El 2019 diverses famílies de Barcelona es van activar alertada pel fet que la digitalització dels centres educatius de les seves filles i fills s'estaven duent a terme únicament per instrument que en què dades i contingut eren gestionades per Big Techs sense cap altra opció sòlida proposta. Moodle estava sent abandonat per la seva complexitat i manca d'actualització i els núvols utilitzats eren tots de Google. Per tot això, algunes de les famílies afectades van demanar assessorament a Xnet i junts amb el suport de l'Associació Federada de Família d'Alumnes i d'USTEC vam dissenyar el Pla de Digitalització Democràtica de l'Educació que incloia una eina digital integral substitutòria, el DD, de Digitalització Democràtica. Vam presentar el pla a les institucions i l'Ajuntament de Barcelona va accedir a generar la licitació perquè algunes empreses poguessin incorporar-se al pla per desenvolupar el codi proposat. L'Ajuntament i el Consorci d'Educació van autoritzar que es duguessi a terme el pilot a centres interessats. Actualment s'està implementant en 11 centres de Barcelona. Els hackers diuen que no cal resoldre els problemes dues vegades mai. No s'haurien de resoldre mai dues vegades els mateixos problemes. En realitat no vam inventar res. Les eines necessàries per crear l'alternativa ja existeixen, però necessiten el compromís institucional per millorar-les i posar-les a nivell de les Big Techs. És completament possible. El DD i la seva declinació per l'àmbit de la música regulat per l'Ajuntament de Barcelona per Bitàbitat el Notable, és l'assemblatge de programari auditable existent i àmpliament consolidat, programari com ara Nextcloud, Moodle, BigBlueButton, WordPress, Etherpad i altres, del que parlarem molt detenidament demà a la sessió de les 4. L'objectiu és generar un codi públic auditable àgilment usable com a les eines actuals de les Big Tech, interoperable i sobirà. És possible i funciona. Ara toca que les institucions l'implementin massivament i li donin robustesa. Al següent panel parlaran les institucions involucrades fins ara que han fet també un esforç sent que no són les que tenen les competències ni els pressupostos que haurien d'assumir aquesta responsabilitat. Per acabar, l'informe parla de dues condicions sine qua non transversal a tots aquests problemes. D'una banda, la bretxa digital, no parlarem d'això perquè no en parlarem, perquè no tinc temps, per tancar, això sí que és una qüestió molt important, parlaré de la segona condició transversal, les males praxis en la licitació pública.
En aquest capítol ha contribuït Clàudia Delso, investigador principal del grup de treball en tecnopolítica i sostenibilitat del postgrau de tecnopolítica i drets a l'era digital de la Universitat de Barcelona, i per Marc Realp, que era l'anterior director de l'Autoritat Catalana de la Competència, en col·laboració amb Xavier Puig Soler. La sistemàtica violació de la regulació nacional i europea sobre contractació pública, que des de 2014 obligaria les institucions a lotitzar per afavorir així les petites i mitjanes empreses, i l'ausència de clàusules per al respecte dels drets digitals, fa extremadament difícil el desenvolupament sostenible i de qualitat d'empreses locals en àmbit digital i d'empreses de desenvolupament de programari auditable. En resum, la sostenibilitat de la digitalització sobirana i democràtica passa per polítiques antimonopoli i d'inversió que arribin a les pimes, és a dir, la simple aplicació de les directives europees permetria la democratització del dret a emprendre en una digitalització més democràtica. Això és important, no ens falten les lleis, no s'apliquen. Les pròpies dades de la Unió Europea, que veu aquí, mostren que no s'arriba a lotitzar. Lotitzar vol dir no fer licitacions de l'última important licitació de Catalunya de digitalització, va ser el lot més petit de 62 milions. No sé quants de vosaltres tenen una empresa PYME, no sé si podeu enfrontar-vos a licitació de 62 milions. La pròpia dada de la Unió Europea mostra que no s'arriba a lotitzar més del 30% dels contractes públics i la mitjana europea és del 50%. O sigui, a tot Europa no es fa, i concretament en aquesta zona, pràcticament les PICs, ho fem un 30%, encara menys. És un cercle viciós. Les grans empreses guanyen les licitacions perquè el sector del codi auditable no pot fer front a grans desplegaments. El sector de codi auditable no pot fer front a grans desplegaments perquè no se li permet millorar i créixer, ja que no hi ha oportunitat per ell. Mentre que, per una banda, els governs demanen a la ciutadania que compri localment per reactivar l'economia, no donen exemple i segueixen adjudicant els concursos a les empreses gegants i multinacionals. Una altra responsabilitat institucional és permetre la penetració dels Big Tech a les institucions amb producte que els costos siguin zero, o sigui, amb valor monetari zero, com és el cas de l'educació, la sanitat, el correu, oferts de forma gratuïta en termes monetaris. Els principals riscos per a la competència estan relacionats amb que, 1, això passa fora de la contractació pública, com dèiem abans, amb l'excusa que el cost és zero, no participen de cap licitació. No hi ha una licitació per al correu de X-Tech, mai hi ha hagut aquesta licitació, però estan oferint un servei massiu de mail a tota la comunitat educativa. La segona és que nivela el camp de joc, impedint que sorgeixin competidors i, a més, com es beneficien de les dades, en termes tècnics, aquestes empreses fan inexpugnables. En resum, acabo, prometo que acabo aquesta vegada. En resum, espero que hagi quedat clar que demanem a les administracions que encara digitalitzen amb lleugeresa, que són la majoria, que assumeixin la seva responsabilitat. Que la ciutadania usem programari no auditable, potser perquè no tenim altra opció o no podem adaptar-nos. Però quan una institució segueix usant cada dia programari no auditable, està violant sistemàticament els drets de la població. No només els digitals, sinó també la inviolabilitat de les comunicacions, els de la llibertat d'emprendre i de la tutela jurídica efectiva, entre altres. Mentrestant, la ciutadania ens hem organitzat i posat fil a l'agulla amb el DD i a les escoles i altres iniciatives de les quals parlarem en aquestes jornades. Seguim. Moltes gràcies.